Avui hem vingut fins al Palau d'Esports per conèixer el Club d'Esgrima de Granollers. Es va fundar el 2013 i ja tenen alguns campions de Catalunya i d'Espasa. Avui coneixem com es fa servir aquest floret. Estamos en el grupo de mayores de 12 años, que tenemos un grupo de unos 14 niños entre 12, 13 y 17 años. Ah, aquests nens estan competint ja en campionats de Catalunya, en campionats d'Espanya. Sí, aquí tenemos, puedo decir, casi lo mejor que tenemos, los que han traído muchas medallas en campeonato de, bueno, en los criterios nacionales en los años anteriores. Tenemos las tres chicas que quedaron terceras en el Campeonato de España por equipos el año pasado. Tenemos también a los mejores chicos que tenemos, que uno de ellos quedó sexto este año en el primer torneo nacional de menores de 14 y el año pasado, un año antes de esta categoría, quedó octavo en el Campeonato de España. Entonces es un grupo bueno, con muchas medallas en Campeonato de Cataluña, con muchos títulos de campeón de Cataluña y con medallas en torneos y campeonatos de España. En 2013 nos mudamos con la familia aquí, vivíamos en otro pueblo, entonces ya sabía que aquí no hay un club de esgrima. Yo llevo desde el año 2000 trabajando para la Federación Catalana de Esgrima, entonces más o menos conozco todas las realidades de la esgrima catalana. Y mi idea era dar un poco más de competencia a lo que es esgrima en Cataluña y desarrollarlo en esta zona. Y bueno, han pasado 5 años, en 5 años el número de practicantes han crecido, pero sobre todo ha crecido el número de los que han tenido oportunidad de hacer como mínimo una hora de esgrima. Yo cuento que hay unos 4.000 niños que en estos 5 años han podido disfrutar de una hora de promoción de esgrima. Perquè em sembla un esport molt interessant, ja que tampoc l'havia vist molt, no hi ha sentit molt a parlar sobre l'esgrima, i em sembla molt interessant que sigui un esport de combat i aquest tipus d'armes. Em sembla un esport molt diferent, no sé, m'agrada molt. Doncs, com ja he dit, per l'extraescolar a l'escola, i em va fer gràcia. Estava entre badminton, esgrima, tennis, futbol, no els típics, però vaig veure esgrima i feia poc havia vist la pel·li de D'Artagnan i em va fer gràcia. Em vaig apuntar, em vaig agradar i a més estava amb els meus amics de l'escola. Llavors l'any següent vaig vindre aquí al club i també estava la Sofia, una nena, que també anava amb mi a l'escola i hem continuat. A l'hora de practicar aquest esport has de tenir una postura, una certa postura, perquè puguis funcionar millor al fer esport, i em sembla molt elegant. La forma en què es practica, és a dir, els moviments, la forma en què pots guanyar, no? Bàsicament això també és bastant elegant, per dir-ho així, per la vestimenta i el material, i és un esport xulo per mi. L'esgrima consisteix en, bàsicament, en tocar el teu oponent. Clar, l'altre oponent s'ha de defensar i també t'ha d'intentar tocar tu. O sigui que és com un joc, a veure qui toca abans, qui toca després, qui toca millor, qui té la prioritat, i és un joc així entre dos.
Com ja he dit, té tres modalitats. Jo faig floret, i el floret consisteix bàsicament en tocar el tronc, però els braços i el cap no compten, per la qual cosa és bastant difícil, perquè també té una prioritat, i si l'altre té la prioritat i toquen els dos, és el del que té la prioritat. Llavors és molt de pensar. Per més físic que sembli, és més de cap que de físic. Mira, la esgrima es uno de los primeros deportes olímpicos, es uno de los 5 deportes que siempre han estado en el calendario olímpico, es uno de los pilares del olimpismo. La esgrima incorpora 3 modalidades. Eso es un florete, es un arma que se toca solo con la punta y se toca solo el tronco. Hay unas reglas del combate que salen a raíz del duelo, por lo tanto hay unas pautas que se tienen que adquirir para poder puntuar y ganar. La otra modalidad es la espada, que es el arma más universal de todas, porque es la que más practicantes tiene, pero también por la filosofía, que es bastante sencilla. Lo importante es tocar primero también solo con la punta, y puedes tocar todo el cuerpo. En florete puedes tocar solo el tronco. Aquí en el Club de Granollers los niños principalmente hacen florete y los adultos hacen espada. La tercera modalidad de la esgrima es el sable, que es el único arma de corte de las 3, se toca desde la cintura arriba y solo es un arma de corte, pero también de punta. I com hem pogut veure, Eduard, es doblega, es doblega en totes aquestes armes. Sí, todas las armas son muy flexibles, por lo tanto no hay ningún peligro de hacer ningún tipo de daño. Además, esgrima, según las encuestas del Comité Olímpico Internacional, es de los deportes más seguros que hay. Es más peligroso, según las encuestas, practicar bádminton que hacer esgrima. M'agradaria molt, òbviament, millorar els meus resultats, poder fer més punts a l'hora de competir, poder fer més pòdios, però també crec que millorar a l'hora de sentir-me millor amb mi mateixa al fer aquest esport, perquè crec que no tot és guanyar més punts o més competicions, sinó que també conèixer millor a tu mateixa, també. Sí, el meu objectiu. No sé, difícil. Arribar el més lluny possible i potser arribar a tornejos europeus, poder competir amb algun equip espanyol i a veure el que es pot fer. Mai se sap. I aquest és un dels entrenaments del Club Esgrima de Granollers, un esport elegant però que et fa posar caretes com aquesta.